Dissabte, 20 de juliol, a partir de les 12 de la nit, des de la zona esportiva, passeig Jaume I. Pregó de Festa Major 2013, a càrrec de l'equip de Sarroca Ràdio. Parlar en públic. Què dirà la gent? Vols dir que ens escoltarà algú? La gent ha vingut a ballar, no pas a escoltar-nos. Fem-ho curtet, perquè l'hora que és... I per què hem de fer el pregó en dissabte? Un pregó no s'ha de fer el primer dia de la Festa Major com a inici? Una mica més i el fem per Nadal. Home, aquí aquest lloc estava ocupat per la Festa del Jovent. Doncs encara millor, el públic de Sarroca Ràdio és jove. A veure si tothom s'asseu i engeguem. Ei, que tenim els micros oberts. Va, vinga, posa la sintonia que comencem. Estàs escoltant Sarroca Ràdio. 107.5 FM. Escolta Sarroca Ràdio. Sarroca què? Sarroca Ràdio, tio. Sarroca Ràdio. El 107.5 de l'FM. L'emissora municipal Sarroca Ràdio, des del 107.5 de l'FM, presenta Pregó de la Festa Major 2013. En directe i a quatre veus, representants de Sarroca Ràdio protagonitzen el Pregó de la Festa Major 2013. Atenció! Silenci! Estem a l'aire! Comencem! Hola, molt bona nit, martinencs, martinenques. Us saludem, els de Sarroca Ràdio. Us parla Toni Godino, com a conductor del magazín Sarroca al dia, que avui fem en directe i fora dels estudis en format de pregó per la Festa Major. Ens acompanyen en aquest pregó la Marta Ferrero. Hola, bona nit. Hola, bona nit. I el Jordi Barberà. Bona nit. Bona nit, Toni. La Marta i el Jordi són els directors de la nova etapa de Sarroca Ràdio, que va començar ara fa 3 anys, quan es van inaugurar les noves instal·lacions. Una direcció compartida, activa i complementària. Molt abans que Iniciativa per Catalunya s'inventés la presidència paritària entre un home i una dona, nosaltres ja ens havíem inventat la direcció paritària. Més que una direcció paritària, el que tenim és una direcció ben parida i un molt bon equip. Qui, la Martinenca? No, els de Sarroca Ràdio. Aquest que us parla, amics i amigues, és el Franqui. Bona nit, Franqui. Bona nit i salut, companys. El Franqui és el conductor del programa Country Club de Sarroca Ràdio. Sens dubte, el millor programa de country de Catalunya. Pel seu vestuari queda clar, segur que ho veu comprovar, que ell porta el programa de country i el cavall perquè no ens l'han deixat pujar a l'escenari, però els estudis també el porta. Sí, és que els oients no ho saben, però la ràdio... Cadascú va vestit del tema que parla. El Josep Maria Ferrer, quan parla de futbol, el veiéssiu amb pantalonets curts. I quan ve l'acupuntor Jordi Barbosa, ens deixa l'estudi perdut d'agulles. I l'Àstrid de més que dents, amb bata blanca, ens empasta les dents entre falca i falca. Per cert, que avui és dia 21 i és l'aniversari de l'Àstrid, per molts anys. Bé, Àstrid. No els hi feu cas, la veritat és tot el contrari. Com que no es veu ningú a través de les zones, fem els programes amb pilotes! El Toni sempre té els peus en remull en una palangana. Avui s'ha vestit per vergonya. Al marge de vestuaris, el cert és que intentem apropar-vos la nostra veu setmana rere setmana, amb música, notícies, esports, entreteniment i tot allò que estigui relacionat amb la cultura i especialment amb el nostre poble. Volem aprofitar l'oportunitat d'aquest pregó per agrair a l'Ajuntament de Sant Martí que ens confiés aquesta nova etapa a nosaltres i també que la Comissió de Festes ens hagi ofert l'honor de protagonitzar el pregó de l'any 2013. Ens agradaria que els directors ens expliquessin com es va forjar l'inici d'aquesta nova etapa, Jordi. Bé, la ràdio va estar aturada 4 anys perquè es van fer obres a l'antic ajuntament, com tothom m'imagino que sabeu, i es van fer nous els estudis de Sarroca Ràdio. Per tornar a engegar l'emissora, l'Ajuntament ens va proposar assumir la direcció, sense tenir-ne ni idea.
ni idea. Vam acceptar amb la condició que mai hi haguessin interferències polítiques i que tinguéssim absoluta llibertat per dir el que volguéssim. I el dia que això no es complís, plegaríem. El fet que continuem estant aquí demostra que s'ha complert. No és així, Marta? Sí, i no només no hem rebut mai cap indicació, sinó que per la nostra emissora han passat representants de tots els colors polítics i han tingut tots les mateixes oportunitats. Hem tractat temes agradables i temes compromesos i hem convidat totes les entitats que s'han pogut expressar amb total llibertat. I no hem retallat res, que consti. En alguna ocasió, fins i tot els entrevistats ens han insinuat que tal o qual comentari segur que seria censurat. No hem silenciat mai cap veu. Sarroca Ràdio és la veu de tots els martinencs. De fet, els qui ens coneixeu sabeu que cap dels que aquí presents tenim cap mena de vinculació política amb l'Ajuntament. Sí, no feu cara de convergents. Sou un conglomerat de colors. I tret d'això, cap de vosaltres sou fills de Sant Martí. Això vol dir que l'Ajuntament no confiava en la ràdio i la va donar uns qualsevols. Doncs entre tots hem anat consolidant Sarroca Ràdio amb emissió diària. De dilluns a divendres emetem música variada i els caps de setmana tenim programació pròpia, amb programes que ens porten música dels anys 50 als 90, programes dedicats a la sardana i a la música catalana, programes d'èxits actuals i música electrònica com el Freqüència X, el Sarroca en Roll, el Country del Franqui i el format de magazín del Sarroca al dia del Toni. I continuarem creixent. Darrerament ens hem adherit al Consorci de Comunicació Local, que engloba les principals ràdios locals de Catalunya i ens permet intercanviar programes entre emissores. Potser algú de vosaltres heu vist que a la terrassa de l'antic Ajuntament s'ha instal·lat una parabòlica. És per fer aquests intercanvis i esperem que n'hi hagi forces. I si no n'hi ha, la despengem i la utilitzem per fer una paella. Home, Franqui, segur que això anirà bé. Els que vam començar tenim ganes, moltes ganes, de fer moltes coses i també tenim les portes obertes a tothom qui vulgui aportar el seu granet de sorra. Em pensava que anaves a dir el seu granet d'arròs. No, home, no, Franqui. Jo parlo de l'ús real que farem de la parabòlica. És més, aprofitem que estem aquí per fer una crida a qualsevol persona que vulgui fer algun programa o tingui alguna idea que la proposi a l'equip directiu. Estem oberts a totes les col·laboracions. Aquestes col·laboracions també poden ser publicitàries. Entre els programes passem falques de comerços locals, sempre de forma gratuïta. L'únic que demanem és una petita col·laboració i intercanvi. Alguns tenen la ràdio connectada al seu establiment, d'altres ens venen a donar consells al magatzem, etc. Trobem que el format de col·laboració sense diners pel mig és el més adequat per a tots, sobretot en temps de crisi. Parlant de diners, el pregó ens el paguen ara o com va això? Sí, home, en negre i dins d'un sobre. Doncs va com tots els que estan en alguna entitat. Moltes hores de feina i sense cobrar. Però amb il·lusió i avui per nosaltres en barra lliure. La il·lusió dels responsables de les entitats la intentem transmetre per la ràdio, convidant-los regularment als estudis per donar a conèixer la seva feina i val a dir que tenim un poble ben actiu. A part de les entitats, tenim col·laboradors fixes com el Joan Morell de Cal Diari o el Jordi Cercó de Cal Acati, que ens proposen receptes de cuina molt interessants. La Ruth, que ens parla de psicologia, l'Àstrid, de Més que Dents, l'Antònia Gili, de Flors Lluna, la podòloga, la Montserrat Ventós, i l'acupuntor Jordi Barbosa, a més del Josep Maria Ferrer, que s'encarrega dels esports, i de l'amic Ramon Grau, que ens penja els programes a la pàgina web, carrega la graella del cap de setmana i ens porta les notícies locals. Sí, de notícies també n'hi ha un munt. Curses de bicicletes antigues amb llegendes esportives, abans de que es dopessin, fires medievals, que el proper any canviaran el tren per una barca per si torna a ploure. Retaules gòtics que resulta que eren falsos, audiovisuals del castell amb unes veus en off impressionants. Esclar, si són les veus de Sarroca Ràdio, encara esperem cobrar els royalties. I no ens oblidem de la retransmissió dels plens municipals. A la sala no ve ningú, però el dia següent tothom en parla. Això deu ser que l'escolten per la ràdio. Doncs jo recomanaria que vinguessin a veure'ls en directe. Si volen, que es portin un pinganillo i l'escoltin, com els espectadors que van al camp del Barça.
però és tota una experiència veure un ple. Per començar, és un miracle que els micròfons funcionin, perquè tenim un embolic de cables impressionant al voltant dels regidors. Si alguna vegada sentiu algun regidor que aixeca la veu, no és que cridi, és que s'hauran rampat. Després, per enllaçar els estudis, tenim un telèfon que encara s'ha de marcar amb rodeta. El telèfon del Gila era molt més modern que el nostre. Una vegada ens va venir un tècnic, i això és veritat, i va quedar al·lucinat. Va dir que era una peça de museu pròpia dels reporters de la Segona Guerra Mundial i que si algun dia ens el treien del damunt, ens el compraria per a col·leccionistes. Després ve l'aventura d'emetre en directe. El Ramon Grau dona l'entrada, amb un micro en una mà, mentre escriu la crònica amb l'altra mà i fa fotos amb els peus. La secretària, ai la secretària, comença a llegir els anunciats llarguíssims, llarguíssims de l'ordre del dia. Això quan està, perquè darrerament l'ha substituït un altre secretari, molt tímid, que parla tan fluix que gairebé l'hem de subtitular. L'alcalde sí s'escolta bé. De fet, només se l'escolta ell del seu grup. El mateix passa amb la CUP, que són molt assemblearis, però només parla una. I el representant socialista i d'esquerra els toca parlar per nassos. El del PSC ho porta tot escrit, i quan se li acaba el text també se li acaba la corda. Mentre que el d'esquerra sí que hi és, sí, però estem tips de dir-li que s'apropi més al micro, que sembla que parli fent una cigarreta des del carrer, i això que no fuma. Això vingui o no vingui, gent a escoltar els plens, trobo que és bàsic que es retransmetin i que quedin enregistrats com a arxiu. Per això considerem que és molt fonamental mantenir i potenciar un mitjà de comunicació com Sarroca Ràdio i crear vincles de col·laboracions locals. Per exemple, ha resultat un èxit els programes anomenats Mainada FM, que fem des de l'escola Jaume Balmes i que han anat fent els alumnes i que hem anat emetent regularment. Es poden seguir escoltant a la web municipal com els altres programes que també tenim penjats a la web, que recordem que és www.santmartisarroca.cat. Això d'internet és extraordinari. És una porta oberta al món. Pots estar a la Xina, clica a la web i escoltar Sarroca Ràdio. A la Xina, exactament, i hem estat amb nosaltres de la mà del col·laborador, el Joan Morell, de Cal Diari. També han estat a Nova York i a París a través de l'artista Encanano, que des d'aquí també li donem un gran salutació. O sigui, que a sobre hem viatjat i molt. Per fer un viatge no cal anar gaire lluny. Només cal que passis a prop de les antigues naus del Banc de Bilbao, de la Serra de Dalt i olorar ben fort. Presumptament. Els periodistes ho hem de posar tot en tela de judici. Ni presumptament ni mandangues. El que ha de fer Sarroca Ràdio són programes d'investigació, buscar exclusives sota les pedres. Que, per cert, aquí n'hi ha moltes. De què, d'exclusives? No, de pedres, que no veus quina joia el conjunt monumental. Els que hem viscut tota la vida aquí no li donem gaire valor. Els que hem vingut de fora us ho hem hagut de dir. Fins i tot venen autocars des de l'estranger a veure el castell. És molt important. Això passa a Barcelona amb la Sagrada Família. Els barcelonins no n'hem fet mai cas. Al contrari, ens queixem de la que no l'acaben mai. Almenys aquí a Sant Martí sí que acaben les obres. S'ha d'arreglar l'església, pim-pam, i ja està. Sí, també han arreglat les línies del camp de futbol. Vam ser els primers en tenir gespa artificial. Però ara es van ensorrar tant que quan un jugador queia, l'àrbitre no sabia si xiular penal o és que havien sopegat amb un esvoranc de les línies. L'obra grossa que falta per acabar és la de l'institut. Fa tant de temps que ho sentim a dir, a veure si aquest cop va de debò o no. A veure, companys, la missió del periodista és contrastar la informació i fer un seguiment de la mateixa. Això és el que farem a Sarroca Ràdio amb aquesta i amb d'altres informacions i tant de bo puguem donar bones notícies. I la missió d'un pregó és la d'engrescar la gent a participar a la Festa Major. Per tant, gaudiu a tope dels actes que ens ha preparat la Comissió de Festes i d'altres entitats locals. Balleu i rieu, i mengeu, i sortiu al carrer, i fulleu, però no amb aquest ordre. Martinenques. Martinencs. Jovent que esteu al Correbars. Bo,
Molt bona festa major a tothom. Visca Sant Martí! Visca Catalunya! Lliure! S'ha finit. Bé, bona nit a tothom. Primer vull agrair als companys de Sarroca Ràdio no tan sols el pregó que han fet, l'esforç que han fet per fer el pregó, que sé que els hi va costar una mica. No teniu vergonya per parlar per la ràdio, però teniu una mica parlar en públic. És la primera vegada i després ja està. Però els vull agrair també la feina que fan cada dia. Una feina desinteressada, perquè alguna cosa del poble, Sarroca Ràdio, es pugui escoltar. I això ho faig extensible també a totes les persones del municipi que dediquen part del seu temps lliure a fer que a Sant Martí hi hagi coses, d'una forma altruista, sense ànim de lucre, només per servir al poble. Us agraeixo profundament el pregó i la feina que feu cada dia. I us encoratjo a que ho seguiu fent. Tindreu el suport de l'Ajuntament i també la independència informativa que molt bé expressau. Heu de dir el que creieu, el que penseu i el que sentiu. A Sant Martí és un poble que hi ha aquesta llibertat. Complim les normes, però també complim el dret a l'opinió. Gràcies pel pregó que heu fet i per la feina que feu. I vull que us emporteu un record d'aquest dia. Ho entrego al president. Passeu. I perquè veieu que és una cosa de tot el municipi, m'acompanyen el Pubill i la Pubilla, màxim exponents del jovent del municipi, perquè també volen fer partíceps d'aquesta gratitud que us manifestem. Passeu, passeu. Posa a l'equip de Sarroca Ràdio amb agraïment per la seva col·laboració com a pregoners de la Festa Major 2013. Comissió de Festes Sant Martí Sarroca, juliol del 2013. Gràcies!